A Barcelona hi ha una altra ciutat a dins de la ciutat. Un món en què els paràmetres del bé i del mal, de la riquesa i de la pobresa, del seny i de la bogeria, són diferents. Un barri, el del Raval, on fins ara tot els ha anat malament. Cada any que va passant aquí en la calle de las Tapias, cada vez está esto peor. Todo, está todo peor. Está todo quemado. Aquí en esta calle ya está todo quemado. Tenemos que ir con miedo y tenemos que ir con un poquito de... Así, miedo, miedo. Cuatro carnets d'identitat m'han robat. La primera vegada, 5.000 peles, el carnet d'identitat. La segona, 3.000, el carnet d'identitat. La tercera, 3.000, el carnet d'identitat. I ara, l'última vegada, 2.000 i el carnet d'identitat. Jo soy Adolfina Molina Pérez, Antonia, Elena, Ramón, Juani, Juani, José, Juan y Encarni, mis 7 hijos. Necesito que me paguen el piso, si no me voy a la calle. Mire cómo tengo esto. Mire, para las ratas, para las ratas, para las ratas, en el tocador, en los armarios, en todos sitios porque no podemos estar. Tant el govern autonòmic com el propi municipi no han fet aquelles inversions que calien per millorar el barri del Raval. La solució de la marginació o la solució de la pobresa no és una solució que puguem afrontar nosaltres sols, perquè la marginació i la pobresa són un aspecte del nostre model de societat. A ver si algún día, si es verdad que hay Dios, que podamos salir de la situación que estamos. Porque, ya te digo, estamos... No que estemos mal, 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 pero estamos muy mal con 3 críos. Que no es una pensión, no es un lugar para críos. Venga, hey, venga, la pared. Venga, vale, la pared. L'Ajuntament ha començat l'enderrocament d'una bona part del barri xino de Barcelona, la zona sud del barri del Raval. Desapareixeran els carrers de Sant Ramon, de Sant Oleguer, de la Unió i també el carrer de les Tàpies, on es van iniciar en el sexe milers d'homes d'aquesta ciutat. Les dones del carrer de les Tàpies han anat envellint amb els bebès. Ara els bebès se'n van a terra. Elles no saben on aniran. Tenien el seu lloc de treball aquí des de feia 20 o 30 anys. Eren veïnes del barri, però ningú no ha pensat en el seu futur o en els seus drets. Ahora me encuentro, pensando que van a tirar esto, me encuentro un poco triste, me encuentro un poco así oprimida. Yo creo que se voy a caer enferma. Y es una pena que sea así esto. Y no sabemos cómo lo vamos a ver. El día de mañana sin paga, sin trabajo y sin nada. ¿Y si la calle Las Tapias? Y si la calle Las Tapias más todavía. Porque a mí me da mucho de comer la calle Las Tapias. ¿Vale? ¿Vale, Nemi? ¿Vas con ese sitio? No tengo ni 5 céntimos, ni un duro, ni una peseta. ¿Qué haríais vosotros en mi lugar? Si no tuviera ni 5 céntimos, ni un duro, ni una peseta. Y tengo que subsistir de este sistema, oye. Vamos, rapito. ¿Vale? ¿Vamos contigo?
Fa 20 anys, al barri del Raval, hi havia un cert equilibri entre el comerç, la prostitució i les activitats dels baixos fons. Tothom podia prosperar. Però ara no tan sols els va malament a les prostitutes. El comerç està desfet. Pues esto de los años 50 y tanto, que ya aquí se trabajaba mucho. Y aquí era una galería muy bien, se trabajaba mucho. Luego estábamos en un sitio muy comercial, como es la calle Conde de Asalto, Avenida de la Moda. Y esto pues se comparaba como hoy, le puedo comparar como el Boulevard Rosa. Hasta que ha quedado lo que está ahora. Que ya cada vez hay menos tienda y ha quedado esto ya. Vamos, el debate, que ya no hay nada aquí. El comerç, l'activitat econòmica, era l'única cosa que podia frenar la degeneració accelerada del barri, però ningú no el va protegir. Les afectacions urbanístiques per fer l'avinguda de les Drassanes, que no es continuarà mai, van fer que els botiguers deixessin d'invertir. Ningú no inverteix al Raval. La marginació i la delinqüència organitzada han anat omplint els buits deixats pels comerciants. Ara no tan sols és ruïnós treballar al Raval, sinó que a més pot arribar a ser perillós. El mateix president de l'associació de veïns, un tapisser que era al carrer de Sant Sadurní i ha hagut de marxar del barri, s'ha instal·lat a l'Eixample. Jo vaig marxar per les dues qüestions. Primera, perquè no em guanyava la vida, degut a que doncs, ja ningú baixa al barri del Raval ni a fer cap tipus de compra, ni per suposat a passar per un taller de tapisseria. I l'altra qüestió, que per mi va ser la fonamental, era per la psicosi de por amb el que els 3-4 últims anys em vaig veure obligat a viure, no? La violència es viu a flor de pell al barri del Raval. Aquesta escena s'ha captat al carrer de Sant Ramon, un dels més conflictius d'Europa. És un carrer impenetrable, on només s'aventuren a passar-hi els que van a comprar droga o els veïns de tota la vida que són respectats pels traficants i pels atracadors. De nit és molt perillós. Al cap de pocs metres de caminar, el càmera rep un cop de puny. Aquest carrer és un terreny vedat. Vosotros, a los corresponsales y a la policía. ¿Quiere que lo he dicho yo, Miguel? Que no quiera salir, no. Que ya he hecho varios interviews, ¿vale? Que quiera salir, que salga, déjalo. Si no, va a venir con una orden judicial. Como tenga un reportaje que haya salido alguien, que por mi madre mía, que hemos hecho un denuncio. Con demasiada gracia tenemos aquí. Y os digo, no se han roto la máquina por mí, porque venían a romperse una máquina y a quitarse una máquina, ¿eh? Yo nada más que hago así y se rompen la máquina, se quedan con la máquina. ¿Y qué? Se mete toda la calle. A mí, mi hijo, me los mataron aquí. Y en la cárcel, ¿sabes lo que quisiste? Ayer cuando pasó aquello. ¿Eh? Y ayer una pelea muy grande aquí de muerte, ¿me entiendes? Aquí hay muchas putas que trabajan. ¡Ajeroso de mierda! Bueno, quizás... ¡Aquí hay putas! ¡Aquí hay putas! ¡Aquí hay De dia, el carrer de Sant Ramon està ple de gent. Aparentment no passa res. Hi ha persones que es passen tot el dia a la cantonada xerrant i esperant. De tant en tant ve algun jove de fora del barri i es fan intercanvis. El noi de la jaqueta marró dona diners a la senyora i ella els dona l'home gros del cigar, que fa de banca. Aquest carrer és a 50 metres de la comissaria del districte, però quan un policia s'acosta d'uniforme o de paisà, sempre hi ha algú que dona l'alarma, que en argot es diu fer córrer l'aigua. Si vamos ahora a la calle San Ramón, en cuanto nos asomemos por la esquina de la calle San Ramón, ya se ha corrido el agua hasta la calle Las Arrepentidas o hasta la calle San Olegario y por todo el entorno, ¿no? Si quiere hacemos la prueba, nos salimos ahora, nos ponemos ahí en esto, inmediatamente el agua ya se ha dado por todo el entorno. Y entonces, claro, hay sus distintos escalones que indudablemente, pues, está el pequeño traficante que está con las dos papelinas o las tres papelinas o una papelina, ¿no?, esperando precisamente que vaya el comprador. La policia actua sistemàticament al carrer de Sant Ramon per buscar drogues. La comissaria de les Drassanes ha fet 3.000 detencions l'any 87, suficient per omplir 3 cops la presó model de Barcelona.
però són poques les vegades que enxampen algú infraganti en una operació de tràfic de drogues. És el que llevan los bolsillos. Com a màxim intervenen una o dues dosis d'heroïna que el detingut pot dir que té per al consum propi. En els últims anys, els africans s'estan fent amb el mercat de venda al detall d'heroïna. Quan arriben del seu país no acostumen a ser delinqüents, però a alguns els resulta més rendible traficar que collir peres a baix preu. Molts d'aquests africans ensenyen una institució judicial com si fos una carta de residència. Mentre estan pendents de judici, no se'ls pot expulsar del país. Repetir contínuament petits delictes és la millor manera d'evitar l'expulsió. Els escorcolls més minuciosos es fan a la comissaria. Es revisen fins i tot els òrgans genitals interns per buscar droga, però això acostuma a ser infructuós perquè una dosi d'heroïna és molt fàcil de fer desaparèixer. Com passa molt sovint, a aquesta persona no se li va trobar res. Un cop identificada, se la va deixar anar. Per poder provar que determinats individus són traficants, la policia secreta els filma en operacions de compra-venda. Alguns llocs del barri són autèntics mercats de droga a l'aire lliure. Els compradors hi van a peu, en cotxe o en moto. En pocs minuts es mouen desenes de milers de pessetes. De tota manera, les filmacions no són res més que indicis de delicte, perquè si no se'ls deté a l'instant, la policia no pot provar que el tràfic és realment de drogues. Hi ha compradors que tasten la qualitat de la cocaïna abans de comprar-la. Alguns addictes a l'heroïna se la injecten al mig del carrer. Aquesta noia deixa la xeringa a terra mentre es prepara la vena on s'ha de punxar. El problema sobrepassa les competències d'una comissaria. Pero cómo una limpieza de esta calle, cada día pidiendo documentaciones, cada día estamos en la misma, es una situación que podríamos decirse que está, no es policial solamente. Mayoritariamente la población migrante que hay en el barrio del Raval es marroquí, argelina y africana. Amb dades oficials, reconeguts per la pròpia Jefatura Superior de Policia, el 80% estan d'una manera totalment il·legal en el país. És a dir, aquí hi ha una via de solució. És a dir, aplicar simplement la llei d'estranyeries. Expulsar-los creo que seria, indudablemente para el distrito, casi la mano de santo, entre comillas, que realmente supondría una disminución de a lo mejor un 60% de la situación de inseguridad que puede crearse o que puede haber en este momento, ¿no? Aleshores, doncs ara, encara que siguin el 10 o les 11 del matí, li estan fotent una punyalada a qualsevol per treure potser un rellotge que no val res. No em refereixo a moros, ni negres, ni sud-americans, no, em refereixo a un general. Un general perquè igual ho fa un català, un castellà, un murcià, un gallego, que qualsevol. Aquest senyor que té por de sortir al carrer és un veí de tota la vida del barri del Raval. Té por, tot i que és pobre de solemnitat. Hola, bon dia. Bon dia. Que en té de coll? Sí. De com és? De 40. Que em pot posar mig quilos, sisplau? Sí. Ell i la seva família passen amb 500 pessetes diàries, que és el que guanya la seva dona fent feines en una casa de la Bona Nova. La seva dona i els seus fills no van voler sortir perquè els fa vergonya que es conegui la seva situació. La meva senyora m'ha deixat 500 pessetes per comprar avui. I he comprat una mica de carn, ous i el pa. I això és tot el que tenia. Ara ja no en tinc res, ni aquí ni a casa. Manuel Marco està en tractament antialcohòlic. L'alcoholisme és un problema molt estès al barri del Raval. Aquest districte registra el doble de morts per cirrosi que la resta de la ciutat. Manel era cambrer i ara no pot tornar al seu ofici. Pinta els cendrers que li dona una entitat benèfica del barri. Amb això es paga el tabac. A l'estiu, recull ferros i cartrons. La seva mesura de la solidaritat humana es calcula de 20 duros en 20 duros. És una mica més de mort propi.
d'amor propi de dir, bueno, mira, jo tinc 40 duros que els tinc que llançar, no sé què fer amb ells. Pues, home, jo sé d'una persona que li fan falta 20. Per què no li donem amb ell? Perquè jo sent molt sentit. Molt sentit, i no per mi, sinó per lo que veig. I no vull que els meus fills passin el que he passat. Al Raval hi ha molts nens que pateixen aquestes situacions. Són nens sense futur. Adolfina Pérez té 7 fills que dormen en dues habitacions. El pare no hi és. Els nens no el coneixen. Ara Adolfina té relacions amb un argelí, però no té cap intenció de tornar-se a casar. Tal com està, té la possibilitat de rebre ajuts de persones i entitats que no deixaran que els seus fills pateixin allò que no és culpa d'ells. Quan van arribar a Barcelona, van anar per a un pis del barri que era pitjor que el que tenen ara. Era un pis muy pequeño, no podía mover. Levanta la cara, tú también. La vida que llevábamos era muy pequeña. Aquel piso no se podía vivir a 8 personas que éramos porque eran y muchas ratas que caían del techo. Las criaturas siempre tenían miedo, teníamos muchos gatos, pero los gatos no. No podien matar los bicharracos aquello. Y se moría gente en las escaleras. Ara són feliços amb la casa que tenen llogada. Per ells és un palau. Adolfina està segura que les entitats benèfiques del barri els pagaran els endarreriments. Els nens van cada dia de 8 a 8 a un centre del barri on s'ocupen d'acompanyar-los al col·legi i de donar-los de menjar. Adolfina creu que emigrar al barri del Raval va ser una bona decisió. Yo allí en Gerona no podía vivir con mi marido porque estaba amenazada con una escopeta de 2 cañones. Tengo una máquina de coser y con la correa de la máquina me pegó una paliza muy grande y yo pensé de venirme aquí a Barcelona sin conocer el mundo ni sin conocer a nadie y me vine aquí a Barcelona. La filla gran, Antonia, de 16 anys, està embarassada. Per ells, els fills són una garantia de futur. Són la porta d'accés a nous ajuts socials. La cuna la sacaremos de la palabra, de la obra de Dios, porque me la han prometido la señora esta de la leche. Y me han dicho que sí, que me la dará el cochecito también, aunque no sea nuevo, pero es usado, ¿no? Se lava bien lavado, se quita todo lo infectado que haya, porque eso es lo que hacemos los pobres, cuando nos dan una cosa la fregamos muy bien, fregada con lejía y polvo y la aclaramos muy bien aclaradita y metemos los nietos. L'entitat que els donarà el cotxet i el bressol i una de les que pagarà per evitar que no els desnonin és l'Hora de Déu. Cada tarda hi ha cua davant dels locals a l'Hora de Déu al carrer de la Cadena. Aquesta entitat atén unes 700 persones, quasi totes de la Ciutat Vella. L'Hora de Déu es manté principalment de donacions particulars de roba, aliments i diners i també d'una subvenció de la Generalitat. A l'Hora de Déu ningú no s'estranya de veure casos com el d'aquesta dona que va arribar descalça i sense pantalons ni roba interior. Feia dies que tenia la menstruació i s'havia tret la roba perquè la tenia bruta. Senyores voluntàries preparen lots de menjar per a les famílies necessitades amb llegums, arròs, sucre i oli donat per la Comunitat Econòmica Europea. Per sopar fan entrepans. L'embotit el duen de casa. Totes aquestes persones creuen que si cadascú donés una hora del seu temps per ajudar les necessitats, l'Hora de Déu, s'acabarien les bosses de pobresa.
Cada dijous baixen algunes nenes de les Teresianes de la Travessera de Gràcia per jugar amb els nens i donar-los el berenar. Els divendres hi van els nens de la Salle Bonanova. Altres voluntaris fan d'assistents socials. Miren de solucionar els problemes legals de les persones que hi acudeixen. L'Ajuntament també té assistents socials, però molts pobres prefereixen l'hora de Déu perquè no fa preguntes ni demana papers. També hi ha una borsa de treball. El que no hi ha és feina. La farem el vale per aquesta setmana. Té el carnet? Té el 87. A dormir 4, pensió... Pensió moia. Cada setmana hi ha unes 70 persones que demanen ajut per no haver de dormir al carrer. No tenen 200 pessetes per pagar una pensió. Els dies més crus de l'hivern la cua és de 100 persones. Per ajuda a pagar pensió... A pensió aquesta setmana. 4 llits en una habitació. 4 llits en una habitació que hi ha un pastillo així que has de passar de costat per poder-te despullar-te. No hi ha dutxa. La dutxa la posen de dilluns a dimarts, que quan dona la roba aquí. A la meitat sud del Raval hi ha 243 pensions. 243. La immensa majoria, jo diria que el 90% de les pensions que hi ha al barri del Raval, ni de lluny reuneixen les condicions perquè això es pugui considerar com a habitatge, com a pensió. És a dir, que el que s'hauria de fer és tancar-les. Si les tanquen, centenars de persones no tindran cap sortida. La família Claveria es va quedar sense pis perquè es va enfonsar a l'escala de casa seva. Els bombers els van treure pel balcó. El centre benèfic Joan Salvador Gavina els va pagar una pensió perquè un funcionari havia dit que, com que ocupaven il·legalment el pis i no estan empadronats a Barcelona, no tenien dret a cap ajut. El dia de la filmació, la família Claveria no tenia res més que el que duia posat i no sabien on passarien la nit. Va costar molt trobar la pensió perquè n'hi ha poques que acceptin famílies i menys sense diners. 3 per 4 dies. ¿No? Per l'Ajuntament de Barcelona, tot nen nascut al Raval és un nen en risc. Un equip format per una metgessa i una llevadora visiten la mare i la criatura tan aviat com el districte rep la notificació d'un naixement. De cada 100 nens que neixen al Raval, 13 són de pares estrangers, la majoria marroquins, seguits dels de països de l'Àfrica Negra i d'altres nacionalitats com els hindús. El programa de detecció de nens en risc es va impulsar perquè la mortalitat infantil al Raval és el doble que la resta de Barcelona. També són molt freqüents els retards mentals i motors per falta d'estimulació. El nombre d'embarassos no desitjats és molt alt. Hi ha moltes mares de menys de 20 anys i moltes famílies amb més de 3 fills. Això pot fer que alguns d'aquests nens no siguin ben atesos. La metgessa i la llevadora aconsellen els pares sobre les atencions que ha de rebre la criatura i els expliquen els recursos públics que hi ha per la infància. El Centre Municipal Materno-Infantil es va crear per atendre nens en situacions familiars crítiques, però té una particularitat. No s'hi admet cap nen si el pare o la mare no es comprometen a assistir-hi per aprendre com es cuida un fill. Al Raval hi ha molts pares que no saben cuidar un nen perquè mai no els han cuidat a ells. S'han criat al carrer, han dormit en pensions i han crescut a base d'entrepans. Ara, d'adults, n'hi ha que no saben ni com funciona un pal de fregar. Al centre aprenen a banyar els nens i a donar-los l'alimentació adequada. Manuela Josefa té 24 anys i 3 fills. Viu en una pensió. Paguen 1.000 pessetes al mes per una habitació de 12 metres quadrats. El matrimoni ha de dormir amb un fill al llit. El que tengo de 4 años, lo grande, duerme con nosotros en la cama. Tenemos un pequeñito. Ya no puede estar en la cama. Porque como es nervioso, se mueve mucho.
Y los tres allí, mi marido, yo y el crío, no podemos. Podemos estar, pero sin embargo tenemos que estar. Porque también estamos. Que el centre es faci càrrec de la manutenció dels nens és una tranquil·litat per Manuela, perquè ni ella ni el seu home tenen feina. El seu marit descarrega camions a Mercabarna. Si el lloguen, mengen. Si no, no. A veces no tengo ni para darle de comer. Y yo lo que no quiero es que mi marido se vaya a robar. Claro, porque si se va él a robar y lo pillan, ¿nosotros qué hacemos? Los tres críos y yo. Pues a veces hemos tenido que ir a pedir. He tenido que ir a pedir con los críos por ahí. Para que no se vaya a robar ni haga ninguna tontería. Així és la pensió. En aquesta habitació hem de dormir tots cinc. I a més, cuinar i rentar. I encara tenen sort, perquè moltes pensions no deixen cuinar ni rentar. No. ¿Sabes feliz? Seguro en qué sentido, sí. Soy feliz porque estoy con mis hijos. Y sé que si le hace falta un plato de comida, voy a pedirlo para él. Y no soy feliz en el sentido este de que no nos va la cosa bien. Yo quisiera tener un piso y tener a mis hijos mejor, un poquito mejor. No aquello de decir, le doy a mis hijos todo. No, pero los críos necesitan cosas que yo pues no se las puedo dar. Pues como yo no trabajo, ni mi marido tampoco, y a mí me da pena, porque cuando pasamos por algún sitio, alguna juguetería, lo que sea, me dicen, niño, mamá, mira, yo quiero eso. Y yo, pues, por no decirle que no, le digo, sí, hijo, ya te lo compraré cuando la mamá tenga dinero. Y me da pena, no soy feliz en ese sentido, de que no le puedo dar a mis hijos lo que yo quiero, lo que ellos me piden. Son nens amb problemes molt greus, de falta de respecte dels seus drets humans fonamentals. Drets a menjar, dret a no ser maltractats, a estar escolaritzats, a tenir cura de la seva salut, fruir d'un temps de lleure educatiu i normal i a tenir espai per bellugar-se inclús. 60 nens procedents de famílies desestructurades reben al casal dels infants del Raval tota l'atenció que en un altre ambient rebrien a casa seva. A les 7 del matí els van a buscar a casa nois i noies voluntaris que els donen l'esmorzar i els acompanyen a escola. Al migdia, ells ajuden a fer el dinar i a parar la taula. Els toca servir el menjar per torn, un per cada taula. Així aprenen a responsabilitzar-se i altres coses que mai no haurien après, com a fons coberts, o almenys ho intenten. Abans de tornar a escola, a la colònia. És el moment més carinyós de la tarda. Els encanta que els posin colònia i els pentinin. Quan un nen sistemàticament dorm vestit, i per tant, si a la nit posa tranquil·lament que la casa no tingui vàter, no tingui serveis, i que faci les seves funcions a sobre i que et pugui arribar l'endemà al casal, notes que els altres nens el rebutgen, notes que té una situació molt forta, es nota de seguida que busquen un efecte que no troben enlloc més, que no han tingut enlloc més, i que en el moment que hi ha alguna persona que els tracta amb ells com a persones, doncs ràpidament busquen més l'efecte aquest. Cada monitor acompanya un grup de nens a escola. S'ocupa de parlar amb els professors i de repassar la lliçó al vespre. L'administració dedica esforços al Raval, però si els voluntaris es retiressin, el problema es triplicaria d'un dia per l'altre. La misèria no dona vots. Els nens no donen vots. Els avis malalts que no surten de casa no donen vots. Potser això podria ser una resposta del per què l'administració no està més al corrent de què és el que passa. La darrera campanya a les eleccions municipals, tothom en parlava, no?, de les campanyes aquí a Gant, o de la campanya de la droga, o de la inseguretat al barri del Raval.
i es va parlar molt amb els mítings, no?, de que això canviaria. Bueno, la veritat és que no veiem que hi hagi la intenció política per part de ningú. Home, i tant, que hi ha voluntat política de transformar això. De fet, nosaltres tenim voluntat d'encarrilar el màxim de recursos disponibles per aquest objectiu. I a més, des de dues opcions diferents. Per un cantó, la política de regeneració urbanística, i per un altre, una política més acurada, més dirigida, de benestar social. La degradació urbanística al barri del Raval ha arribat a límits irreversibles. Aquesta senyora ha de tirar un litre de lleixiu cada dia al bassal que s'ha format al cel obert de casa seva per combatre la putrefacció de l'aigua. Tot i així, la pudor és insuportable. Els nivells de degradació urbanística i social més grans es donen en una franja ben concreta del barri del Raval. Els carrers més perillosos i les cases més ruïnoses són a la zona afectada pel pla d'obertura de l'Avinguda de les Drassanes. Allà a la punta, verà. Toda la cornisa está igual. Mire, mire, ahí está. Tómala con todos los días ahí. A mí no me la tome, ¿eh? Lo malo es que todo ahora está igual. Mírala. Mírale. Mire cómo está. L'Avinguda de les Drassanes havia d'enllaçar Colom amb el carrer de Muntaner. Havia de ser una nova via laetana, un nou eix comercial de la ciutat. Però només es va arribar a obrir la primera part de l'avinguda, aprofitant les destrosses dels bombardejos de la Guerra Civil. La resta de les cases van quedar afectades urbanísticament i fins i tot se'n van començar les expropiacions. El preu dels pisos va baixar, tothom va deixar de fer reformes i molts veïns de tota la vida van començar a marxar del barri. Molts pisos buits van ser ocupats il·legalment per marginats i els locals, cada cop més barats, van ser rentats per bars. L'Ajuntament ha renunciat definitivament a l'obertura de l'avinguda, però aprofitarà les afectacions per descongestionar el barri. Està previst invertir 14.000 milions de pessetes en els propers 4 anys. Ja s'ha començat l'enderrocament de l'illa de cases compresa entre els carrers de Sant Oleguer, Marquès de Barberà i Sant Ramon, el rovell de l'ou de la delinqüència. Els veïns d'aquesta zona sense problemes legals, que n'hi ha molts, ocuparan uns blocs de pisos de promoció pública construïts al carrer de l'Hom. La Generalitat ha trigat 7 anys a construir aquests blocs. Durant la visita al pis de mostra se'ls va informar que podien comprar-los a 20 anys si baix interès o llogar-los al Patronat Municipal de l'Habitatge. Esto es la habitación pequeña, ¿no? ¿Eh? La segona actuació urbanística serà la construcció d'una gran plaça entre els carrers de Sant Pau i de l'Hospital. La plaça, que segueix el traçat del que havia de ser l'Avinguda de les Drassanes, estarà limitada pels carrers de la Cadena i de Sant Jeroni. Aquesta operació suposa desplaçar unes 1.200 persones que no queda clar que puguin obtenir un habitatge públic al barri. El cost d'aquesta actuació serà d'uns 4.000 milions de pessetes. El que no se sap és quin efecte social tindrà la reforma urbanística. La misèria no desapareixerà encara que s'enderroquin les cases on viuen els indigents. El 1962, els diaris deien que amb l'obertura de l'Avinguda de les Drassanes s'havia extirpat el tumor que llavors era el barri xino. Els baixos fons es van desplaçar cap als carrers de sobre. El Raval ja ha arribat a l'últim esglaó. Ja no pot estar pitjor. Ara hi ha plans per recuperar-lo. La voluntat política de fer-ho vindrà expressada en el nombre de milions que l'Ajuntament i la Generalitat hi destinin.